Són imatges del programa d'IV3 Gent de la Mar, emès des d'octubre de 2014. En aquest reportatge enregistrat en aigües de Sotragonera, zona que coneixia bé, Fernando Garcella parla de la seva feina com a submarinista professional. La feina que faig és molt variada. Pot ser tant treure un barc enfonsat... Des de jovenat es dedica a la pesca submarina i els darrers temps la seva tasca era enregistrar imatges de la flora i la fauna marines. Fernando Garcella col·laborava en accions de defensa i protecció de la mar Mediterrània i participava com a voluntari en diverses missions de salvament de migrants amb el vaixell de l'ONG Proactiva Open Arms.